Què és aquí? Ens permeten, si us plau. Bona tarda. Quin pis vas? Jo el mateix que tu, com sempre. Ah, sí. Vol fer el favor, si us plau? Què has vist aquesta setmana? Perdona, eh? Sí. Què has vist aquesta setmana? Aquesta setmana he vist les llums de l'enllumenat públic. He vist les llums de l'enllumenat públic del carrer enceses, en ple dia. I els vianants tenien dues ombres. Jo he vist un home que entrava a un restaurant de luxe, demanava un arròs blanc, una aigua mineral sense gas, una poma i deixava $1,000 de propina. Caram. Doncs jo he vist un carrer en què totes les clavegueres estaven obertes i tots els balcons estaven tancats. Kafkià. Carai, com aquest ascensor. Perdoni. Sí. Jo he vist, de nit, d'amagat, crítics teatrals matriculant-se a DGB. Doncs jo he vist gent que encara no havia vist cap gol d'en Ronaldo. Carai. I jo he vist, molt trist, una senyora d'edat a la porta d'una perruqueria canina demanant caritat. Mm. Sí, hem arribat. Deixa'm. Adéu, bona tarda. A veure, tres horitzontals. Document acreditatiu que relata mèrits i activitats realitzades. Dues paraules? Dues paraules. Currículum vitae. I si no has treballat gaire ni tens massa historial, és un ridículum vitae. Currículum. Currículum. Currículum vitae. A veure, set verticals. Solució providencial que salva d'una situació desesperada. Tres paraules, una de molt curta, almenys. Deus ex màquina. Deus ex màquina. Ens està sortint, això, eh? A veure. Set, vertical, primera estrofa de l'himne universitari. Gaudeamus igitur. Gaudeamus igitur. Juvenes dum sumus. Que bé que anem. Que bé que anem. Que bé que anem. Atenció al gos. Pràctiques sexual oral. Coitus interruptus. Lapsus lingüe. Lapsus lingüe. Felatio. No, comença amb C. Ni idea. Sí, nosaltres, això de l'Ars Amandi. Nihil obstat. Imprimatur. Bon dia. Un regal. Però un regal, eh? No hi ha cap nota ni res. Comencem, no? Benvingut. Que aprofiti. Tot i tenir nom de pantà, Sau és un got d'aigua molt clara. La veu del Carles Sabater és un fil del qual les noies hi pengen la roba més íntima de la seva jovenesa. El Carles és un àngel caigut, un serafí de rulls daurats que va decidir baixar una temporadeta als inferns del rock català, uns inferns de pastorets que combinen el sofre amb la lavanda. Quan el Carles canta rock, les flors del mal semblen embolicades en paper de plata. Ens consta que després dels excessos, el que més li plau és un plat d'arròs blanc, per refer-se del negre, de la nit. De
Després de morir, el seu pare es va quedar òrfana. Tenia 10 anys. Se'n va anar a viure amb uns parents en un ranxo de xais i cavalls. Què més? Un matí me'n vaig anar, això és tot. Això no és tot, Clarice. Per què se'n va anar? A quina hora se'n va anar? D'hora, encara era fosc. La devia despertar alguna cosa. Va ser un somni. Què va ser? Vaig sentir un soroll molt estrany. Quina mena de soroll? Eren com uns xiscles. Una cosa semblant als xiscles d'un nen. I què va fer? Vaig anar baix, a fora. Em vaig apropar a l'estable d'amagat. Em feia molta por mirar dins, però ho vaig fer. Digui'm què hi va veure, què hi va veure? Xais. I tots xisclaven. Estaven matant els anyells, no és veritat? Xisclaven sense parar. I va arrencar cor? No. Vaig intentar alliberar-los. Vaig obrir la porta del corral, però no van córrer, es van quedar allà. Quiet, sense voler-los escapar. Però vostè sí que es va escapar, oi? Sí. Vaig agafar un anyell i me'n vaig anar. Cap on anava, Clarice? No ho sé, no portava ni menjar ni aigua. I feia molt de fred, molt de fred. Vaig pensar que si almenys em podia salvar un. Però pesava massa. Pesava massa. Una mujer se ha perdido. Conocer el delirio y el polvo, se ha perdido esa bella locura, su breve cintura debajo de mí. Se ha perdido mi forma de amar, se ha perdido mi huella en su mar. Una mujer innombrable vuela como una gaviota y yo rápido seco mis botas, blasfemo una nota y apago el reloj. Que me tenga cuidado el amor, que le puedo cantar su canción. La cobardía es asunto de los hombres, no de los amantes. Los amores cobardes no llegan a amores, ni a historias se quedan allí. Que me tenga cuidado el amor, que le puedo cantar su canción. Una mujer con sombrero, como un cuadro del viejo Chagall, corrompiéndose al centro del miedo, y yo que no soy bueno me puse a llorar. Pero entonces lloraba por mí, y ahora lloro por verla morir. Pero entonces lloraba por mí, y ahora lloro por verla morir. Anem a donar una volta a la mansana. Això no ens farà cap mal. Aquí comença tot. La poma de l'arbre del bé i del mal. En aquesta queixalada comença el nostre destí d'haver-nos de guanyar el pa amb el suor del nostre front. Què et sembla si torno a fer de serp i et dic peques? No, perquè ens trauran del paradís. Digui'm. Fa olor de colònia de nen. Si en lloc d'una poma fos un cor travessat per una fletxa, seria Cupido. Cupidell. Cupidell. Però en ser una poma es tracta de Guillem Tell. Som els poetes. Què és això? Això és fonamental. És la poma de Newton. Mira. Tu ets Newton. I tu el pomer. I això és la poma. Cau. És, doncs, la llei de la gravitació universal. T'informo que, encara que no ho sembli, això és una poma. Això és una famosa poma informàtica. La poma Apple, que és com l'arc de Sant Martí dintre d'una fruita. Ella sueña en su baranda, verde, sojo, negro, pelo, su cuerpo de fría plata verde, que yo te quiero ver.
Manzanita. Fantàstic. Totes les pomes estan mossegades. I perdones. Fa olor de llavis de princesa. És una poma animada. És la poma... de Blancaneus i la bruixa. Sobretot de la bruixa, clar. Vuit pometes té el pomer de vuit una, de vuit una. És molt fàcil que una sola poma podrida malmeti totes les pomes del cova, però és impossible que les pomes sanes facin sana la poma podrida. Que savi que és, mossèn Barril. I això és Nova York. No hi he estat. Doncs mira, això és Central Park. Això d'aquí és Harlem. El pont de Brooklyn. Això deu ser l'Empire State, no? Exactament. I aquí, si t'hi fixes, això d'aquí, aquest és Woody Allen. Sí. Una gran ciutat. Una ciutat esplèndida. Pels ulls de la persona que estimo, per un diumenge clar, però amb una mica de núvols, per l'olor que fa la terra mullada després d'haver plogut, m'encanta això, sobretot m'encanta. Un bon plat d'arròs bullit, la meva àvia, la meva família, un bon poema, moltes hores que hem passat junts, no sé, i despertar-me cada dia, pel matí. Això em dona una alegria immensa. Y ahora brevemente, refiriéndonos al tercer programa, les sugerimos que sintonicen el próximo jueves día 3 a las 8 de la noche para escuchar en transmisión directa y en conexión con la Bayerische Rundfunk el concierto para violín y orquesta de Dinean Pichufin-Mins Wolfgang. Y en Radio Peninsular, también esta noche a la misma hora, es decir, a las 10:30, audición de la ópera de Sostakovich, Katerina Izmailova, por solista, coro y orquesta del teatro Stalinglaski y Nemirovsky-Dechensko de Moscú. Director... ¡La madre que lo parió! ¡El tío! ¡Qué cabrón! Francament, m'hagués agradat molt més que hagués estat primavera i que la primera fora aquella nina rossa prima i pigarda que cada tarda pujava amb mi al tramvia quan el jorn s'adormia. Però francament m'hagués agradat molt més que aquell catre una pallera on la primera s'hagués deixat tu amb vergonya entre mentides i un xic de conya i anar fent sense presses, regalimant tendreses. Francament. Rebeca. És clar. Los pájaros. De Hitchcock, com Rebeca. Les nieves del Kilimanjaro. Tristana. I si fos així? Sonrises i làgrimes. Molt bé. Thank you.
Los 10 mandamientos, els 10 manaments. Ho saps de ti? Novecento. 1000 menys 100. Exacte. Tu has estat a Amèrica? Un cop. Home. Twister. El rostro impenetrable. Marlon Brando. Brave Heart. La fuerza del cariño. Que no sé inglés. Tu a Boston. I jo a Califòrnia. Adéu. Patons a la mare i se'n va cap a l'escola. Després, quan acaba les classes, torna a casa. Hola, mamá, ya estoy aquí, quiero comer para luego ir otra vez al colegio con mis amiguitos. Menja i després, quan acaba de menjar, se'n torna a la classe per la tarda i torna a la classe a la tarda. Hola, mamá, ya estoy aquí, ahora quiero ir a jugar con mis amiguitos a la plaza, a futbol. Adiós, mamá, luego volveré. I se'n va i creu el carrer. Passa en l'autobús, l'esclafa i fa... Ximpun. Ahora soy una niña y ahora soy una vieja. Ja està. Se vende una casita. ¿Quién se piensa casar en estos días? Sería un magnífico hogar si es para dos. Baratísima la doy porque no es mía. Es de una ingrata que la abandonó. Se vende una casita, se vende una casita. Paramarama, parabarama, paraparapapam, pam. Ce soir j'attends Madeleine, j'apporte de lilas. Je ferai comme tous les semaines, Madeleine, elle aime bien ça. Ce soir j'attends Madeleine, on prendra la 30-33 pour aller manger fruits chez Eugène. Madeleine, elle aime bien ça. Madeleine, c'est mon Noël, c'est mon Amérique à moi. Mais qu'elle est trop bien pour moi, comme disait cousin Joël. Ce soir j'attends Madeleine, on ira au cinéma. Je lui dirai de je t'aime. Madeleine, elle aime bien ça. Elle est tellement jolie, elle est tellement tout ça. Elle est toute ma vie, Madeleine, que j'attends là. Per exemple, una altra. El vaig matar perquè era de Vinaròs. El vaig matar perquè estava segur que ningú no em veia. Vostès mai no han tingut ganes d'assassinar un venedor de loteria quan es posen pesats, suplicants, enganxifosos. Jo vaig fer-ho en nom de tots. Vostè no ha matat mai ningú per avorriment, perquè no sabia què fer. És divertit. Que s'atreveixi ara a declarar-se en vaga. El vaig matar
perquè no pensava com jo. Tinc jo la culpa de ser un invertit. Ell no tenia per què no ser-ne. El vaig matar sense adonar-me'n. No crec que fos la primera vegada. Va matar la seva germaneta la nit de Reis perquè totes les joguines fossin per ella. Imagínate ahora que tú y yo muy tarde ya en la noche hablemos hombre a hombre, finalmente. Imagínatelo en una de esas noches memorables de rara comunión, con la botella medio vacía, los ceniceros sucios y después de agotado el tema de la vida. Que te voy a enseñar un corazón. Un corazón infiel desnudo de cintura para abajo. Hipócrita lector. Mon semblable. Mon frère. Porque no es la impaciencia del buscador de orgasmo quien me tira del cuerpo hacia otros cuerpos a ser posible jóvenes. Yo persigo también el dulce amor. El tierno amor para dormir al lado y que alegre mi cama al despertarse cercano como un pájaro. Si yo no puedo nunca desnudarme, si jamás he podido entrar en unos brazos sin sentir, aunque sea nada más que un momento igual deslumbramiento que a los 20 años. Para saber de amor, para aprenderle, haber estado solo es necesario. Y es necesario en 400 noches con 400 cuerpos diferentes haber hecho el amor. Que sus misterios, como dijo el poeta, son del alma. Pero un cuerpo es el libro en que se leen. És una forma d'expressió, de comunicació. És una forma moderna de comunicació, a través de la música, no, en aquest cas. Jo ho entenc així.
des dels seus inicis ha funcionat d'aquesta manera, no? És una forma de comunicació, ho tinc molt clar. A part de, musicalment, doncs, una forma de fer un tipus de música determinada, no? Anar al matí a pujar al tramvia blau i a la tarda anar a pujar al Concord. Passar a la Lliga de les Estrelles i anar a mirar com juguen els equips del nostre barri. Anar a una botiga, comprar oli del més car, després, amb un comptagotes de plata, fer-se taques voluntàriament a la millor de les nostres americanes i lluir-les en societat. Comprar tot el que anuncien per la televisió i mira de ser tan feliços com la gent que ho anuncia. Anar a una botiga d'aquestes que venen maniquís dels aparadors, dur-los a casa, asseure-los a la sala d'estar i començar a xerrar i comprovar que sempre tenim raó. I finalment, podríem dir com a bon propòsit per aquesta setmana, no fer cas dels dependents que ens diguin que ens quedem una talla més, que ara es porta tot molt ample, molt ample, molt ample. Està bé. Acaronar el cap dels nens i després olorar-nos les mans.